això? No sé, prova a dir, prova a dir. Dos contents raros. Unes pedres? Què era això? Però, unes pedres? Era això, eh? Les pedres tenen poders. No refiar-se. Una oracle. Les pors! Vostè! Aquesta cosa no és un joc de nens. Te'n recordes del nostre amic Rodrigo Lajrondo? Va morir el diumenge 26 de gener del 2007.